Al programa d'avui assistirem a la visita guiada al taller del Bisbat de Mallorca, organitzada per la Comissió Mixta entre el Consell de Mallorca i el Bisbat. En aquesta presenten les peces d'un conjunt de sibil·les i profetes restaurats de l'església de Sant Nicolau de Palma. El Santuari de Lluc acull l'exposició de l'artista pollencí Joan Bennassa, Camí de Lluc, refugis d'amor i d'oferiment. Parlarem amb ell i visitarem el conjunt d'escultures a la plaça dels Pelegrins. Reviurem la celebració de dues de les festes més representatives del mes de desembre passat, les matines i la festa de l'estandard a la Catedral de Mallorca. La festa de l'estandard commemora l'entrada a la Medina Mallorca, a partir de les hores anomenada Ciutat de Mallorca, de les tropes de la Corona d'Aragó de Jaume I el Conqueridor, que el 31 de desembre de 1229 venceren els sarraïns. Avui també farem una visita a la capella de la Pedra Sagrada, lloc on se celebrà la primera missa després de l'arribada de Jaume I a l'illa. Aquestes són només unes pinzellades del que ens espera per avui. Començam. Benvinguts a Mosaic. El Santuari de Lluc amb els ajuntaments d'Inca, Selva i Escorca han presentat el projecte Camí de Lluc, refugis d'amor i d'oferiment, de l'artista pollencí Joan Bennassa. Les escultures es poden visitar a la plaça dels Pelegrins de Lluc, on estaran exposades. Bé, el que fem avui és un tast d'un projecte a llarg termini que comença avui, amb aquesta exposició tan maca de tantes escultures de l'artista Joan Bennassa. És el començament d'un projecte que té com a títol Pujar de Lluc, la Pujar de Lluc, i refugi d'amor i d'oferiment. Camí de Lluc, refugi d'amor i d'oferiment. Què significa per al santuari? Significa per oferir no només un espai bellíssim, emblemàtic, sinó també unes obres que ens parlen d'humanitat, de sentit, ens parlen d'oferir, ens parlen de recerca d'amor. En definitiva, encaixa perfectament en la que vol ser el nostre santuari, un espai on se doni la cultura de l'encontre. Les obres formen part del seu projecte Raons Humanes, una exposició que encaixa particularment en els temps de pandèmia que estem vivint. El conjunt presentat està conformat per una vintena d'obres, tot i que se n'aniran incorporant encara més. Raons Humanes és tornar a fer a l'home que torni a ser una sardina, d'alguna manera. I consistia en l'expressió del Calvari, que era l'esforç, la del convent, que significava el marxar, però que és on els homes, comerciants i dialogants, han passat de ser bàrbars a civilitzats, d'alguna manera. I l'última, que era la de Canyamel, que era la Torre del Jardí de les Muses, eren els plaers de la gent que treballa també, de l'artista, un homenatge a l'artista i la seva musa. Aquesta exposició ja està concebuda d'una altra manera. Igualment forma part de Raons Humanes. Gairebé totes tenen una estructura de ferro i estan fetes amb formigó i marès. Segons el pollencí, són uns materials que s'integren molt bé a dins l'illa de Mallorca. Realment, fa temps des que som aquí, jo he treballat molt en ferros, en bronzes i en altres coses, però des que som a Mallorca, d'alguna manera, les terres naturals, el ciment i el ciment, és a dir, realment el formigó, és una cosa que nosaltres s'integren molt bé amb aquesta illa, és a dir, són part nostra. Ja he vist com un pare de Pillapredé, és a dir, d'alguna manera, el que fa és com te diré, recordar-lo i treballant amb els seus materials i ennoblint el material que tenen. I a més veig que és una obra que així com l'ha anada fent, és a dir, el temps li va ajudant, perquè s'imbueix com de l'aire, d'alguna cosa d'aquesta. Són fonamentalment, quasi totes, tenen estructures de ferro, són fortes i estan fetes de formigó i marès. Amb el vell cant dels blavets va concloure la presentació del conjunt que recorrerà el camí cap al cor de la serra. Inca, Selva, Caimari i Lluc. El camí cap a Lluc, que en paraules de Bennassa és el camí d'espiritualitat, d'amor i d'esforç.
Actualment, en el taller de restauració del Bisbat de Mallorca es duen a terme importants tasques per restaurar i retornar l'esplendor original a 6 figures de gran envolum, de mitjan segle XVIII i que representen altres tants profetes i sibil·les de l'Antic Testament. Aquest projecte es pot dur a terme gràcies al conveni de col·laboració entre el Consell de Mallorca i el Bisbat de Mallorca en bé del nostre patrimoni històric i artístic. Aquesta visita d'avui forma part dels actes per celebrar els 10 anys de la Sibil·la com a Patrimoni de la Humanitat que se va proclamar a l'UNESCO ara fa 10 anys. I la nostra idea era poder fer una mica de feina al voltant de tots els àmbits que treballem des del departament, la protecció, la conservació i la difusió. La visita d'avui, coordinada amb el Bisbat de Mallorca, era justament poder venir al taller i veure tota la feina que s'ha fet al voltant de la restauració justament d'una de les sibil·les que quedava per restaurar i que forma part d'aquesta tasca de conservació. Aquest valuós conjunt, seguint un costum antic, formava part de la monumental escalonada que guarnia la Casa Santa o monument eucarístic del Dijous Sant en el desaparegut convent de Sant Domingo de Palma. Després de la desamortització dels ordes religiosos, l'any 1835, aquestes figures passaren a l'església parroquial de Sant Nicolau de la mateixa ciutat. Bé, aquestes peces formen part d'un conjunt de la Casa Santa de Sant Nicolau que prové del convent de Sant Domingo quan se va desamortitzar. I des de la comissió mixta entre Bisbat i Consell de Mallorca cada any decidim quines són les peces que se restauren i vàrem optar per, durant uns anys, degut a la magnitud del conjunt, poder justament recuperar la totalitat per la seva singularitat i també perquè és un conjunt pràcticament únic a tota Mallorca i bé, ens ha durat això un temps i ara pràcticament hem arribat al final. Aquelles construccions que eren efímeres requerien de materials lleugers com ho són les figures d'aquest conjunt monumental. Cada una d'elles representa el rei David trepitjant el cap de Goliat, el profeta Jonàs escopit pel peix, el profeta Jeremies, el profeta Isaïes amb el seu llibre i dues sibil·les, l'Eritrea i la Frígia. Ambdues, per la tradició, eren considerades profeteses del món pagà. Col·locats tots a la Casa Santa, aquests personatges, a modo de catequesi, volien parlar al poble de la història de la salvació. És important destacar que cada any, la nit de Nadal, les nostres esglésies de Mallorca s'omplen amb el cant de la Sibil·la. Aquesta visita ens ajuda a fer difusió de la restauració d'aquest conjunt escultòric. Aquest conjunt està format per 6 imatges, 6 escultures, són 4 profetes i 2 sibil·les, i que estan fets a la tècnica de l'escultura lleugera, precisament perquè només sortien, diguem, amb una festivitat molt concreta del calendari litúrgic, que era el dijous sant, de dijous sant a divendres sant, que era quan se muntava el monument de la Casa Santa. Aquest conjunt prové del convent de Sant Domingo, llavors se va traslladar a Sant Nicolau l'any 1837 i des de llavors està allà. Aquesta festa se va mantenir fins a finals del segle XX, però llavors se va minimitzar aquest conjunt escultòric, aquest monument, i se van emmagatzemar a les voltes de l'església. I per això s'han deteriorat tant i han arribat amb aquest estat de conservació tan deficient. Aquest Nadal passat, en què s'han complit els primers 10 anys de la declaració de la Sibil·la com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat per part de la UNESCO, en diverses visites al taller de restauració del Bisbat de Mallorca i amb un acte commemoratiu celebrat a l'església de Sant Nicolau, s'ha presentat a la societat aquest conjunt històric de profetes i sibil·les. La tradicional celebració de la Vigília de Nadal, que es celebra cada any a les 11 de la nit a la Seu, presidida pel bisbe de Mallorca, es va veure alterada per complir amb l'actual toc de queda avançat a les 7 de l'hora baixa.
Marcada per la crisi sanitària, es va celebrar amb tota il·lusió i esperança i amb totes les mesures per evitar contagis amb un aforament màxim de 400 persones. La commemoració de Nadal del naixement de Jesús a Betlem fa més de 2.000 anys explica quin és aquest sentit de la nostra festa. També la d'enguany marcada per la pandèmia del Covid-19, posats a viure-la d'una manera diferent i no per això manco vertadera. A les matines de la Catedral de Mallorca es pogué gaudir del sermó de la Calenda recitat per Gabriel Castillo, per a continuació donar pas al cant de la Sibil·la, Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO des de fa 10 anys, interpretat per Raquel Ribas. El bisbe, en l'homilia de la missa de la nit de Nadal d'aquest any tan difícil, va recordar i va fer un reconeixement a totes les persones afectades i víctimes de la pandèmia. Després de 9 mesos de pandèmia, segueix viu el reconeixement dels mils de metges i metgesses, infermers i infermeres, amb tot el personal sanitari, treballadors i treballadores dels hospitals, de les clíniques, les ambulàncies i farmàcies, tot el món relacionat amb la medicina, amb la pastoral de la salut i la pastoral del dol, que no han deixat en cap moment d'estar en peu de feina i en moltes ocasions fent més del que la professió els obligava. Hem de valorar la gratuïtat, l'empatia i el servei fet amb tota estimació i misericòrdia. Acabar animant a tots a convertir aquest temps d'incertesa que vivim en una nova oportunitat per reforçar els vincles d'amistat, confiança, germanor, solidaritat i esperança. En l'últim dia de l'any es celebra la Festa de l'Estendard, una commemoració que enguany, i a causa de la pandèmia del coronavirus, s'ha vist restringida com la resta d'activitats i on el senyor bisbe ha volgut destacar la importància d'aquesta Eucaristia. Alegrem-nos un altre any de compartir a la nostra seu aquesta celebració tan entranyable, que és memòria i acció de gràcies de l'esdeveniment històric que va marcar la naixença de la història del poble que avui som els mallorquins. Tots som conscients, estimats germans i germanes, de la manera com la pandèmia del Covid-19 ens està afectant i com ha alterat també les festes, i avui aquesta de l'Estendard, fins al punt de suprimir-se la majoria dels actes als que estàvem acostumats. També ens afecta a nosaltres, els cristians, que també cada any hi aportam la singularitat de la celebració de l'Eucaristia i la pregària pel nostre poble i per les autoritats que ens regeixen. El bisbe ha fet èmfasi en la realitat d'avui, especialment d'aquest 2020, posant en el centre tots aquells i aquelles que durant la pandèmia han ajudat i han estat al servei dels altres. I sobretot, un problema sobrevingut. Qui ajuda en els qui ajuden? Com a cada persones entregades a nivell sanitari, professionals i voluntaris de diferents oficis han arribat a moments d'extenuació i d'esgotament per l'allau de situacions complicades a atendre i no poder comptar amb prou recursos ni prou ajuda humana.
Aquesta és la situació del nostre poble en un moment en el qual voldria que féssim l'esforç de llegir-ho i de veure-ho des de la fe. La pregària ens insereix en el cor de la vida i en tot allò que en ella hi trobam. I el primer que trobam és la necessitat de crear vincles que assegurin un camí de fraternitat i en el qual s'hi vagi formant el que el papa anomena l'amistat social. La festa de l'Estendard commemora l'entrada a Medina Mallorca de les tropes de Jaume I el Conqueridor. Aquest episodi commemora el naixement de la Mallorca actual i és una de les festes més antigues d'Europa, ja que data del segle XIII. La capella de la Pedra Sagrada se situa als peus del Puig de la Ginesta. Va ser construïda el 1929 per commemorar el 7è centenari de la conquesta de Mallorca, al igual que la Creu del Desembarcament. Sabem que en el segle XIX hi havia una pedra amb una creu que la denominaven la Pedra Sagrada, a la vorera del camí que duia de Ciutat a Andratx, que mos passa just per davant. Aquesta creu era de fusta i s'anava espanyant i l'anaven reposant. Quan va arribar 1929, en què s'havia de celebrar un aniversari, el 7è aniversari de la conquesta de Mallorca, varen pensar en fer tota una sèrie d'actes extraordinaris. I mossèn Antoni Maria Alcover, juntament amb altres erudits, va fer un recorregut per aquesta zona. En el lloc que se trobava la Pedra Sagrada, varen pensar en edificar un oratori, que és aquest que tenim ara, que el va dissenyar el propi mossèn Antoni Maria Alcover. Aquest oratori és d'estil neoromànic, amb totes les característiques de romànic, ja que mossèn Antoni Maria Alcover ja havia dissenyat altres temples amb aquest estil, per influència de les seves visites a Catalunya i que a més era romànic, era l'art arquitectònic que predominava a Catalunya en aquell moment. Segons explica la tradició, la capella es troba en el lloc on va ser oficiada la primera missa en terra ferma durant la Reconquesta i en ella acull la pedra que va servir d'altar a la cerimònia. No obstant això, aquesta localització no acaba de coincidir amb la narració en la crònica reial, ja que en ella s'explica com les tropes cristianes varen assistir en el matí del 12 de setembre de 1229 a una missa celebrada a la tenda de campanya reial abans de la batalla. La lluita va tenir per escenari el Puig de la Ginesta, el Puig de Saragossa i el coll que es uneix a tots dos i que des de llavors es denomina el coll de la batalla. De manera que, segons aquestes dades, en el lloc on avui se situa la capella, no va poder realitzar-se la missa per trobar-se encara en poder de tropes islàmiques. Se diu tradicionalment que va ser la primera missa, ja que està enclavat en el coll de la batalla després de la primera lluita important entre les tropes del valí mallorquí i del rei conquistador. Llavors, se sap que sigui exactament aquí? No se sap. La tradició mos du en això, i el fet de trobar aquesta pedra en la creu damunt constantment, que se li renovava, mos du aquí. Part de llegenda, part d'història, se mescla tot i se configura llavors amb aquesta capella. Fou edificada el 1929 a partir d'un disseny realitzat per mossèn Alcover. És d'estil neoromànic, partint de les esglésies de repoblament, que es varen construir després de la conquesta de l'illa, abans de l'arribada del gòtic. És una capella de petites dimensions i la seva decoració es concentra a la façana. Presenta un portal atrompetat presentant els principals elements de l'estil romànic, on s'alcen 3 columnes a cada costat en capitells decorats per motius vegetals. En el timpà
que tenim just damunt l'entrada, la portalada, mos trobam la imatge de Jesucrist, en la Mare de Déu, Sant Joan i Maria Magdalena. Aquest timpà és obra de l'escultor Tomàs Vila, que va ser també l'escultor que va executar la creu del desembarcament a Santa Plaça. És una capella molt senzilla i de dins les imatges que hi ha són totes bastant recents, excepte la que està col·locada a la paret, que és la Mare de Déu de la Salut, que és una advocació que sempre ve íntimament relacionada amb la conquesta. El mes d'abril de 1929 es varen iniciar les obres gràcies a la donació del terreny per part de la marquesa d'Esbrull. I en el mes d'abril se va fer el tancament, que és aquesta paret que veiem d'esquena d'ase, que diuen que tanca el recinte. I a continuació se va començar a fer feina, se li va donar l'obra a en Miquel Ramon, i aquest va contactar amb un mestre d'obres de Calvià, en Joan Salvà, i conegut com a Joan Roses, que va ser el que va agafar tota la gent per poder fer l'obra. I l'obra va durar d'abril fins al mateix dia 9 de setembre de 1929. I dia 10 se feia l'inauguració. Aquesta capella forma part dels 3 itineraris històrics que es poden realitzar a Calvià, que commemoren el desembarcament i conquesta de l'illa de Mallorca per part de les tropes cristianes amb el rei Jaume I el 1229.